Home, jo crec que un dels impactes importants és atendre una necessitat que d'alguna manera estava latent a la societat, perquè el problema de l'abús sexual és molt extès, afecta moltes famílies, i tenir un recurs identificat que permeti buscar ajuda per resoldre aquests problemes és realment no només una molt bona notícia, sinó com en tots els serveis que es creen per atendre les necessitats socials, algo que és difícil que tiri arrere, perquè formarà part una mica del que són el repertori de possibilitats per tractar problemes que afecten els nens, el benestar i en general la salut. Primer, en la mesura en què jo vaig estar vinculat a la promoció d'aquest projecte, no ens imaginàvem pas que poguéssim assolir una responsabilitat tan important, però també mostra en certa manera que les demandes socials estaven prou madures com perquè un projecte tan curt en el temps i tan enfocat a treballar la prevenció de l'abús sexual infantil des de la perspectiva de l'atenció als autors i als entorns, que hagi pogut liderar ja la construcció i posada en marxa d'un projecte així és una realitat que demostrava fins a quin punt era necessari i possible fer-ho. Si tinguéssim 7 passos, estaríem en el segon, que és la consciència social. L'1 és escarceo sobre el problema. 2 és consciència social. Actualment estem en un nivell de congruència, seria la paraula, congruència entre diversos sectors, no només de professionals, sinó també polítics i les pròpies persones en general, de la societat civil, que en diuen, conscients que aquest és un problema important. El nivell 3 seria posem eines per solucionar-ho, estem en aquest camí i naturalment el que observarem és que cada vegada el problema serà més complex, més extens, ens donarà la sensació de que les coses empitjoren perquè ara estem tots junts descobrint la realitat àmplia del problema. Queden passos pel davant i cada pas ens anirà mostrant diferents maneres d'actuar. A poc anirem tenint una visió més realista i solucions específiques per a cada mena de problema. No trobarem mai una vacuna per resoldre aquest problema, però sí que és veritat que trobarem recursos diferents de diferent nivell d'intensitat, però per supost això ajudarà molt a que, encara que no ho sembli, el fenomen va a la baixa, però tindrem la percepció els més anys de que va a l'alça, perquè els usuaris d'aquests serveis abans estaven amb una xifra oculta que no es coneixien, que només emergien quan la realitat era especialment greu, i ara tenim una possibilitat de conèixer fenòmens incipients, que no són tan greus, i poder aturar aquesta dinàmica. Així que ens esperen anys bons, però de feina i de reptes importants. Jo diria que el que falta és posar les eines en el lloc adequat a fer-les anar. Hi ha professionals capaços, i quan dic capaços vull dir no experts en l'ús diari d'aquestes eines, sinó molta gent formada, gent amb una capacitat enorme d'introduir noves pràctiques, nous hàbits, però com la feina de la cuina s'aprèn cuinant, i per tant, fins que aquests serveis com Barnahus no estiguin funcionant, mai tindrem el resultat, perquè molts professionals que s'incorporen són joves, tenen bones formacions, però no tenen ni experiència ni mestres que els hi puguin ensenyar. Això són reptes, però el món global aquí funciona molt i podem mirar què ha passat a Austràlia, Anglaterra, Canadà. No és difícil. Totes les experiències tenen cara i creu. Barnahus és un gran projecte, però té moltes dificultats. Per què? Perquè les societats són complexes i el que tenim ara no és igual que el que teníem fa 10 anys i probablement no és igual que el que tindrem d'aquí 15 anys. I aquests canvis són els que ens posen a prova. És a dir, necessitem professionals que estiguin permanentment actualitzats, però han de posar les mans a la farina. No podem seguir fent recerca, investigacions en abstracte, sinó que ho has de posar a la pràctica, i segur que apareixeran problemes que no ens imaginem avui i que d'aquí 4 o 5 anys seran problemes de primer nivell.